El passat 1 de desembre es va produir a Mèxic una gran mobilització sota el lema Ocupa San Lázaro, amb motiu de l'arribada a la presidència d'Enrique Peña Nieto. Joves del moviment Jo soy 132, així com moltes altres organitzacions socials, van fer una convocatòria a diverses accions per tal de denunciar la falta de legitimitat del nou president, que consideren ha estat imposat pel monopoli mediàtic i que ha arribat al poder mitjançant unes eleccions fraudulentes. A primera hora del matí va caure la primera valla de seguretat que envoltava San Lázaro. A partir d'aquest moment, comença una autèntica batalla campal entre els manifestants i els cossos repressors de l'Estat. La policia va reprimir amb gasos lacrimògens, gas pimienta, bales de goma i aigua a pressió. La jornada va ser molt tensa. Es van anunciar un parell de morts que, posteriorment, van ser desmentits. No obstant, entre les centenars de ferides, hi ha tres d'extrema gravetat. Mentre escrivim aquestes línies, un manifestant està en coma per fractura cranial i un estudiant ha perdut un ull degut a l'ús de bales de goma, prohibides a Mèxic. Per altra banda, cal destacar que va haver-hi un mínim de 69 detencions i que, segons han denunciat diverses organitzacions, han desaparegut 12 persones. El dia 3 de desembre es va convocar una manifestació per denunciar la repressió patida per la població i exigir la posada en llibertat de les persones detingudes i la seva absolució. Les protestes han estat promogudes des de diferents sectors de la població i dels moviments socials. Això ha fet que es produeixin algunes disputes sobre els diferents mètodes de lluita. Així, el moviment 132 es considera no violent, en oposició a certs sectors del moviment llibertari i antisistema que consideren la violència com una estratègia més de lluita. A més, el dia anterior als aconteixements de San Lázaro, es va fer públic un comunicat de l'Exèrcit Popular Magonista d'Alliberament Nacional animant a la població a la rebel·lió i amenaçant els poders establerts amb paraules com «A partir d'avui no hi haurà treva, sentiran la violència i el foc a la seva pròpia carn». Per últim, recordar que Peña Nieto va assumir part de la responsabilitat dels fets ocorreguts a Atenco el 2006, on el poble va patir una repressió impossible d'oblidar. Van morir dues persones, van haver centenars de detingudes, molts casos de tortura i almenys 26 dones violades. La por a tenir aquest personatge de president com a expressió de la cara més autoritària del poder és un dels motius que porten a la mobilització anti-Peña Nieto d'una part important de la societat mexicana.